Epa, trempada! Tu ets del poble del costat, que tot ho tinc vista. Ah, no, no ets tu, ets la teva cosina? Ah, sí. Molt guapes, les dos. I tu no vols pujar? No, per veure millor el concert, dic. Va, vinga, va, que tinc força, que jo soc de cama, Quan vulguis vine al tractor, jo no tinc pas cap mania. Va, va, puja. Puja, va. Cap amunt, va. No? Va. Vinga, va. Una altra prova, va. Et poso prova, Vinga, va, gira. Molt bé aquesta volteta, molt bé. T'has guanyat una ratafia, Perquè tu ets més de ratafia o de ron cola, d'aquell? De ratafia, no. Jo tinc ratafia, La faig jo, sí. Però és que quan vull una mica, no? Que jo no te posaré res al got, no? És que clar, és que ara anem amb unes manies. Vinga, va, com que ja te'n vas. No, no, però si ens estan passant bé, no? Tu no t'estàs passant? Mare de Déu, tampoc ets per tant. Mare meva, les dues cosines, que avorrides.